Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acta de diputat i, per tant, que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i, per tant, que abandonaré la primera línia política. En les properes setmanes centraré els meus esforços, en primer lloc, a facilitar una transició des del govern en funcions fins a l'elecció d'un nou president de la Generalitat. El bloqueig permanent que han fet Junts i PSC ha impedit que poguéssim tirar endavant les transformacions que estàvem impulsant. I per això ara els correspon a ells gestionar el nou escenari. Esquerra Republicana ha decidit ser element de desbloqueig i assumir el nostre lloc a l'oposició que ens ha assignat la ciutadania en les eleccions d'ahir.